d'aquestes inundacions, greus inundacions, les pitjors del segle, de fet ja ho diu tothom. Albert, què tal? Bon dia. Bon dia, Pep. Ja has tornat gairebé una setmana, de fet vam parlar amb tu l'endemà d'anar-hi, no? Que era correcte, la setmana passada. Sí, hem estat 5 dies i la meva intenció era tornar avui, i lamentablement per l'avís de Dana que hi havia, vaig haver de tornar, perquè també soc pare i em feia por quedar-me allí atascat i no poder cuidar les meves filles. Hi ha moltes imatges, però tothom diu que aquí ha estat allà, que les imatges no fan justícia a la realitat del que veuen els ulls un cop hi arribes. No? Efectivament, vull dir, és que vas preparat, a més, jo des del primer dia, quan vaig veure la notícia, em vaig comprar unes botes d'aigua, perquè em feia por, tenia molt clar que havia d'anar. Anava molt preparat mentalment per trobar-me el que em vaig trobar, però tot i així em vaig quedar glaçat, perquè, i sempre ho explico a la gent que em pregunta, que les imatges, pots veure 1000 vídeos de xarxes socials, de la tele, d'on sigui, però no fan justícia a la desgràcia que ha viscut aquesta pobra gent. És que va haver-hi un dia que vam anar a l'últim poble i és que vas per la carretera i són quilòmetres i quilòmetres de cementiri de cotxes a banda i banda. I això demostra la brutalitat. I clar, entres als pobles i no hi ha un carrer net. Vol dir que això el que significa és que tots els carrers, tots els pobles, allò va arrasar. I no parlem de 3 pams d'aigua, estem parlant de metres d'aigua. Vull dir, el carrer on vaig veure la línia d'aigua més baixa, parlem d'1,20 m, 1,5 m. El llindar més baix pels carrers, però és que havia entrat a dins de les cases. És a dir, una borrada que quan t'intentes imaginar el que allà s'ha viscut, o inclús els veïns t'ensenyaven vídeos de lo que havien viscut, és que et glaçava la pell. S'enclaçava la pell. Com és ara el dia a dia, la vida allà? Perquè també, clar, explicaves en un vídeo que vaig veure que deies que, clar, que les clavegueres estan col·lapsades. Absolutament. No? Del sòlid, del fang i la brutícia. Mira, precisament ahir parlava amb el Mario, un dels veïns de Catarroja, amb el que hem fet molta amistat, que ahir, precisament, va ser quan els bombers van aconseguir desatascar la xarxa clavegueram i molts sumideros de vivendes particulars. Perquè, clar, al final parlem de pams de lodo i de fang atascat als carrers, que la gent bonament l'han netejant com ha pogut, amb carxes, amb mangueres, amb escombres, amb aragans, etc. Però, clar, tot això es va anant al clavegueram. Allò es va secant, forma un tap que no es pot desfer amb una càrxer o no es pot desfer amb una manguera. Vull dir, necessitaven professionals amb el tema per poder-ho desfer. Si no s'hagués pogut desatascar, amb les pluges que han caigut aquesta nit, tota la feina que s'hagués fet, que s'ha fet aquests dies, no hauria servit per res, perquè tot el fang hagués tornat a entrar a les cases. Vull dir, és que és difícil d'expressar-vos el que hem viscut, perquè una imatge val més que 1000 paraules sempre, però és que és una catàstrofe. Jo moltes vegades he dit que no he estat mai a una guerra, per sort, però és que jo m'imagino com seria un escenari bèl·lic i és el que jo he viscut aquests dies amb tota aquesta zona zero. Qui més qui menys ha de tenir algun conegut, familiar, amic, que ja no hi és, no? Sí. Aquesta és la pitjor part, no, de fet? Sí, per desgràcia, doncs, mira, un dels dies va haver-hi una família que em va obligar a anar a dinar a casa seva. Era la seva manera d'agrair el que estaves fent, no? I en aquesta petita sobretaula, vull dir, vam estar 20 minuts màxim dinant, perquè l'objectiu era netejar, netejar i netejar, t'explicaven, no? Doncs va haver-hi un noi que és de Canàries, que viu allà, em deia, mis dos mejores amigos aún no han aparecido. Uns altres que deien, jo he perdut el meu pare. Però no... O sigui, una de les altres coses que m'ha sorprès és que tothom va amb el pilot automàtic. No s'han parat encara a plorar, a desfer-se, perquè tot això arribarà. O sigui, tothom està amb el pilot automàtic de hem de netejar, hem d'intentar recuperar la nostra vida, hem de fer que els nens puguin anar a escola, gent que ha perdut la feina perquè no poden anar a treballar, perquè han perdut els vehicles, perquè el servei de transport públic allà doncs està com està, perquè molts autobusos no poden accedir a molts carrers, perquè ha estat molt col·lapsat, per cotxes abandonats encara, vull dir, s'està fent molta feina. Sí que és veritat que les màquines pesades van arribar quan van arribar. Mira, abans d'ahir parlava amb Isabel, una veïna de Paiporta, i m'explicava que fins al 12è dia post-Dana, és a dir, el diumenge,
no havien entrat màquines pesades al seu carrer per treure, començar a treure vehicles, runa, mobles, i etc. Tot el que havien fet, tota la neteja que s'havia fet, l'havien fet els propis veïns i voluntaris. Ella m'explicava doncs, que els veïns i els voluntaris havien desenterrat un cavall mort, amb totes les infeccions que això pot comportar. Una cabra, inclús, per desgràcia, van desenterrar un nadó del fang. Vull dir, estem parlant de que 12 dies després de la dana, en un dels carrers de la zona 0 de Paiporta, no havia arribat ningú encara. Expliquen el minut 0, és a dir, t'ho expliquen això? Com va passar tot? Bueno, és que, clar, ells t'ho expliquen com l'aigua, o sigui, era com una riada normal d'un pam d'aigua i del no-res apareix un tsunami. Vull dir, la majoria de gent que he parlat t'ho descriu com un tsunami. D'això, no? De dir que d'estar pel carrer perquè no havien rebut cap IES alert ni res de res de res, i de sobte els hi ve un tsunami, vull dir, una ona de metro i pico, que molta gent, per això molta gent l'enganxa al carrer, intentant salvar els cotxes, vull dir, i és trist, no?, que per intentar salvar una cosa material perdis el més preuat que tens, que és la vida. Però tothom t'ho descriu com un tsunami. I inclús un dels veïns m'explicava que quan li va arribar el tsunami es va pujar a un arbre, va estar més de 4 hores a dalt d'un arbre, i que quan portava... No, va estar 6 hores, perdó, damunt d'un arbre, i a les 4 hores és quan li va començar a pitar el mòbil amb la IES Alert. Per tant, evidentment s'hauran d'exigir responsabilitats. Et dic que molta gent d'allà, no? T'ho diu, no, és que quan això passi, quan recuperem les nostres vides, s'exigiran responsabilitats. Perquè no és normal que la IES Alert es rebés quan molts pobles estaven absolutament anegats, molta gent ja havia mort ofegada, que no m'imagino una pitjor mort que morir ofegat o cremat. Sempre ho he dit, això, no? Però és molt trist tot el que ha passat. Això m'ho deia una amiga d'aquí, advocada, que bueno, la frase va ser aquesta: si fossin familiars meus, aniria per totes. Sens dubte. Aniria per totes. Mira, una de les... Vaig veure a la televisió, no?, una senyora que deia que havia perdut el seu marit i el seu fill, i que deia, diu, a mi ja m'ho han pres tot, jo aniré per totes, vull dir, no pararé fins a arribar al final. És el que ha passat al País Valencià, i hi ha una cançó que ho representa molt bé. Al meu país la pluja no sap ploure. O plou poc o plou massa. Si plou poc és la sequera, si plou massa és la catàstrofe. Qui portarà la pluja a escola? Qui li dirà com s'ha de ploure? Al meu país la pluja no sap ploure. L'hem sentit molt, la cançó de Raimon, sí. I Manlloc allà també. No, sí, bueno, és una cançó que s'ha fet servir molt per xarxes socials i més que sentir-la pels carrers, se'n parla, saps? I se'n descriu, perquè al final és una cançó que sembla que estigui fet... sembla que s'hagi fet aquesta setmana per descriure el que ha passat al País Valencià. El que sí que m'agradaria destacar, Pep, també és una cosa que també s'ha dit molt, però que no me'n vull estar, és la borrada de gent jove vinguda de qualsevol punt de l'estat, que s'estaven pagant els seus propis hotels. Parlàvem amb uns xavals, per exemple, de Madrid, que em deien... els vaig preguntar, quants dies porteu? Em van dir, nosaltres llevamos 4. I dic, on us esteu allotjant i tal? Diu, pues mira, en un hotel a València, el més barat que hem trobat, 70 euros la nit... I allí estaven, netejant i sense mirar ni colors ni res. No? Ara vull dir que vivim en un país com a molt dividit, amb unes ideologies molt, no?, com a molt cap a una banda i cap a l'altra. I jo, per exemple, estava traient fang amb un noi que portava una samarreta de la Visió Azul, que en un altre moment segurament jo, doncs, personalment no hagués compartit espai amb ell, però estàvem allí colze a colze amb un únic objectiu, que és ajudar, netejar, intentar que aquesta gent alleugerar-los i també el pes, perquè portaven dies i dies sense dormir. I una altra cosa amb la que coincidia molta gent era... Els hi preguntava, no? Però podeu descansar? Has dormit aquesta nit? I et deien, bueno, és que ens fiquem a dormir i de sobte et despertes.
Perquè, clar, molta gent tindrà, com és lògic, estrès posttraumàtic, que anirà sortint tot això, perquè ara mateix estan en xoc tots. Això ens ho explicava una psicòloga, l'Enriqueta López, aquí de Tarragona, experta en emergències, que deia que això, tot això ha de sortir. Tot això sens dubte. Ha de sortir. Vull dir, és que tot això sortirà. I per això, no? També és cert, una altra cosa que explico molt és que les necessitats van canviant dia a dia. És a dir, també he vist, no?, vídeos, doncs, potser de persones que han baixat aquesta setmana carregats d'aragans i de raspalls i tal, i això ja no feia falta en aquell moment. Vull dir, això feia falta fa 10 dies. Ara, doncs, es necessiten desatascadors, sosa càustica, i d'aquí 3 dies potser ja no es necessita. És a dir, les necessitats van absolutament canviant. El que sí que es necessitarà serà un equip de psicologia brutal a tots els pobles afectats, perquè seran molt necessaris. Uh-huh. I hi haurà gent que li costarà més, hi haurà gent que li costarà menys. També hi ha gent que, allò, negacionista en el món de la psicologia, no? De dir, a mi jo no he d'explicar les meves coses a ningú, però és que el que s'ha viscut allà és una catàstrofe. La gent gran et deia, no? Jo això no ho havia vist mai. I quan una persona gran et diu això no ho havia vist mai, vol dir que és un fet extraordinari. Va haver de riuar també, però no és comparable al nombre de... Van ser 80 víctimes, 81, si no recordo mal, la riuar, la gran riuar. Quin poble t'ha frapat més dels que han anat veient? Perquè vas estar a Paiporta, a Catarroja. Uh-huh. Quin t'ha frapat més? O per històries? És que... Paiporta vaig estar un dia i 4 a Catarroja, perquè ens vam comprometre amb una família a ajudar-los molt, una família doncs, que els seus pares de 92 i 87 anys els havia salvat el veí arrel de saltar un mur de pràcticament 3 metres, quan va saltar l'aigua els hi arribava per damunt de la cintura. Vull dir, són dues persones que estarien mortes a dia d'avui, que la seva filla em deia jo no tindré prou vides per agrair-li al meu veí el que ha fet. I... és que cada poble té la seva idiosincràsia. Sí que és veritat que el primer dia vaig estar a Catarroja i potser és el que més em va colpir, no? Quan arribes i poses els peus al fang, no estàs preparat, per molts vídeos que hagis vist, com et deia, no? Doncs per veure el que veus. I després ja entres en pilot automàtic i ja res et sorprèn. Vull dir, t'acostumes a que el fang t'arribi als genolls, t'acostumes a tornar amb sabor a fang, perquè se't fica, per molt que vagis amb mascareta, se't fica com aquell polsim a la boca, a la gola, i no te'l treus. I com amb qui més vaig parlar va ser amb gent de Catarroja, doncs potser Catarroja, però és que no... És que, clar, també la gent de Paiporta, quan et diu que han tret un bebè del lodo... És que jo que sóc pare m'ho imagino i s'ha ficat la pell de gallina. Clar, només, a través dels mitjans hem vist només les zones destruïdes. Hi ha vida normal en algun moment? És a dir, vida normal vull dir bars oberts, no. Tot això. La zona zero, res. Res, res. Absolutament res. Tot tancat. Tot tancat. La gent intentant fer... No fer vida normal, vull dir, la seva vida normal avui dia és retirar runa, netejar carrers, ajudar-se. El que sí que he vist és una solidaritat entre veïns brutal. Per exemple, no? Una de les cases que vam estar ajudant, doncs, a mi em sorprenia que les cases tinguessin llum, també t'ho dic, perquè a la que entens una mica d'electricitat, que hagi entrat metre i mig d'aigua en una casa i s'hagi mullat tota la instal·lació elèctrica, et sorprèn que tinguin llum. Però una de les que vam estar, doncs, no hi havia llum, no hi havia aigua, i ens connectava amb el veí, vull dir, a més els veïns deien no, tira'm el cable i tal. Vull dir, una solidaritat entre veïns que jo els hi deia, dic, sou conscients que això us farà, vull dir, us agermanarà com a poble? I que és molt important, perquè el que han d'afrontar d'aquí, vull dir, durant els anys que vindran, serà molt heavy, perquè, clar, una de les coses que també tothom és conscient, que, evidentment, no, vindran ajudes, hi haurà assegurances, etc, però no hi haurà prou empreses de paleteria per reconstruir les cases a la vegada. Potser hi haurà veïns que s'hauran d'esperar mesos fins que pugui entrar un paleta a refer, a reparar, a reconstruir, etc. Llavors, la gent és conscient que això, no? Doncs que costarà anys que els pobles s'assemblin a el que eren el 25 d'octubre. Mm-hmm. És a dir, no fa tant
costarà molts anys. La resiliència del poble valencià i tu, Albert, que has guanyat molts amics, no? Ui, sens dubte, però amics que són pràcticament família a dia d'avui. A més, estic molt content de ja et dic, d'haver anat, perquè jo mai havia fet un vídeo a xarxes socials, mai. I arrel de, també d'haver parlat amb gent d'allà, que et deien, no, sisplau, expliqueu. Nosaltres molts no tenim cobertura, no podem explicar el que estem fent, és necessari que ho expliqueu. Em vaig animar a explicar-ho i a explicar el que estàvem fent. I vaig fer, per exemple, una crida per a veure si aconseguíem electrodomèstics per a una família. I no només he aconseguit electrodomèstics, vull dir, també he aconseguit 500 euros que m'ha donat una persona anònima i un cotxe. Sí, un cotxe que la setmana que ve baixaré personalment a portar-lo a una veïna de Paiporta que ho ha perdut tot i que cada dia ha de caminar 4 hores per poder anar a dormir. La setmana que ve ens ho expliques, Albert Puñal. Perfecte. Gràcies. A vostès. Gràcies. Les notícies en Teresa Ortega i de seguida seguim amb més coses aquí a La Veu. Al meu país la pluja